Disseny al comerç ha estat un projecte desenvolupat, convocat i liderat per la Direcció General de Comerç de la Generalitat de Catalunya amb l'objectiu estratègic de sensibilitzar la petita empresa detallista envers els avantatges de la introducció de criteris de disseny a l'establiment comercial com a mecanisme generador de valor afegit. Aquest projecte ha estat dissenyat per als comerciants d'arreu de les comarques catalanes, especialment aquells titulars de petites empreses detallistes que no han incorporat el disseny en la seva estratègia de negoci i també aquells altres que han pres la decisió d'apostar pel disseny, però dubten com fer-ho. D'alguna manera el que pretenem és que el comerç es sensibilitzi sobre aquest tema, que posi de relleu i posi èmfasi en què cal que ens modernitzem, que innovem, que apostem. En l'organització ha col·laborat també el BCD, Barcelona Centre de Disseny, que és una fundació privada per al foment i la promoció del disseny i que ha aportat el seu saber fer en la gestió intel·ligent del disseny dins les empreses. Disseny al comerç s'ha convocat a 5 capitals catalanes: Lleida, Tarragona, Tortosa, Igualada i Girona. En cada una d'elles s'ha presentat l'exposició Vida i miracles d'un mitjó. S'ha organitzat una jornada amb ponències tècniques i casos pràctics. S'ha convocat una visita guiada per l'exposició als alumnes de formació secundària en els àmbits de comerç, d'interiorisme, de màrqueting i altres matèries relacionades. L'exposició Vida i miracles d'un mitjó, comissariada pels prestigiosos dissenyadors Lluís Morillas i Jordi Torres, consta d'unes vitrines expositives que il·lustren la guia El disseny als espais comercials, manual de bones pràctiques, editada conjuntament per la Generalitat de Catalunya i Expo Retail. Aquesta guia compendia en 10 destreses el procés complex de crear un establiment comercial d'èxit i descriu en profunditat 4 exemples de bones pràctiques de gestió del disseny en empreses detallistes. Addicionalment, s'han convocat les associacions i altres organitzacions representatives dels comercials de cada zona geogràfica per tal de donar a conèixer la convocatòria de programes d'incentius a l'activitat comercial.